En el capítol anterior... Xita el gos a replà, el calaix, el terrat, el parquet, el mirall, els fumons, he estat a tot arreu, he estat a tot arreu, tota la Setmana Santa m'he quedat a les plantes. Prou! Prou! Això és insuportable, Miquel. Quedar-se a casa no són vacances de veritat, accepta-ho! Que tens raó! És una merda, em vull morir! El govern ha ideat un nou sistema revolucionari per repartir les dosis que arriben. El joc de la vacuna. Se'm va acudir a mi. Bé, no, a l'Argimon, com tot. Però ell m'ho va dir a mi. És com el joc de l'ampolla, només que en lloc de fer girar l'ampolla, el que gira és una xeringa, i en lloc d'un petó, qui guanya rep una vacuna. Si no volen la nostra presència, potser que governin sols. Ai, Carles, no saps com m'agradaria, però no sumem prou. Puigdemont és l'artífex de l'UO, però l'Esquerra el vol ignorar. Començar a anunciar mesures i us en vau afartar. Així que vaig contractar l'Argimon perquè us les expliqués ell. Però també us en vau cansar. És per això que a partir d'ara us les explicarà l'Argimon, però d'una altra manera. Què dius, Procicat? Wow, wow, wow. Poden anar a sopar? No, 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 no. Procicat, Procicat, ve el divendres i ja arriben les restriccions. Podeu anar a la platja entre 6 i 7 del matí. Segons el Procicat, si sou dos i és fosc, sí que podeu treure el gos. Què dius, Procicat? Wow, wow, wow. Això millorarà. No, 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 no. Prou! Procicat, Procicat! Estem farts de sentir aquest nom. Però qui és el Procicat? No sabem qui són i no hi ha un registre de les seves reunions. Des de la CUP volem saber com es prenen les decisions. Ui, sí! I què faràs? Anar corrents fins a la sala de reunions i entrar sense permís? Merda! Deixeu-me entrar! No, Eulàlia! Les mesures es prenen amb rigor i base científica. Has de confiar en nosaltres. I més ara, que la CUP i Esquerra som socis. D'acord. Ui, mireu allà! Un camió de vacunes! Oh! Oh! No! Però això què és? I el tipus de confinament serà... comarcal! Ha sortit confinament comarcal! Comarcal. I ara, atenció cap aquí! Bola boleta ben rodoneta... El 7! El 7. Les reunions seran de màxim 7 persones. Sí. Qui s'anima a sonjar un vaixell anglès? Així es prenen les decisions? Això és de bojos! Hola, hola, perdoneu, perdoneu. Heu començat ja la reunió? Mitjà? Tu també prens les decisions? Però si passes el dia rajant de les mesures! Bé, però és que jo per tenir un càrrec, el que calgui... Heu pensat en permetre la mobilitat comarcal si és per anar a comprar el meu llibre? Boníssim! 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 Prou! Feu el favor de prendre les decisions de manera responsable, que la gent n'està tipa ja! A tu se t'ha acut alguna cosa millor? Feu com ho fem a la CUP! Convoqueu una assemblea i exposeu tots els punts de vista. Marxeu, reflexioneu, feu esmenes, voteu en grups petits, torneu a convocar l'assemblea, surt empat, torneu a convocar l'assemblea, us enfadeu, sortiu a fumar un pit i comenteu com trobeu a faltar el David, torneu a votar... I abans no heu decidit res, ja ha mort el 90% de la població. És això?
És que... Em deixeu aquest? És per decidir si la CUP entra al govern o no. Fes, fes. Tenim una gallina de recanvi. Sí, presidente. La vacuna de Janssen també de problemes. Mira si hi ha algun ministre libre per intentar... Sí! Anda ya, anda ya, pero no se puede ser tan pelota. Sí, sí que es pot. Tu diràs, què necessites? Aquí, un siervo, un esclavo. Janssen retrasarà l'envio de vacunas. Así que tendré que hacer lo que marca el protocolo del partido. Esconderme hasta que tenga que dar una buena noticia. Doncs estàs de sort, perquè com a ministre de no sé què, et porto bones notícies. Pablo Iglesias se queda sin representación en Madrid? No, no, no. Escolta'm, que rebrem 140.000 milions d'ajudes d'Europa. Me cago en la leche, Miquel. Me estás diciendo que puedo dar buenas noticias y yo aquí haciendo el idiota contigo. Mis queridos compatriotas, comparezco para anunciarles que vamos a repartir tropecientos millones para paliar los efectos de la pandemia. Y todo gracias a este gobierno tan chachi. Miquel Santanera, del diari Demà, del Ripollès. Les UCIs estan a petar. Pensen prorrogar les mesures restrictives després de l'estat d'alarma? Eso del Ripollès, has dicho? Un segundo. Igualada m'esborrona. Ah! Ah! Venga, va, responde. ¿Cerraréis cosas? Doncs, si la pandèmia empitjora, no ens tremolarà la mà en tornar a tancar el que faci falta. Fora! Fora! Hay que ver qué aburridos son estos catalanes. No como el gobierno de España, que les promete que muy pronto estará vacunado el 120% de la población tres veces. ¡Bravo! ¡President! ¡President! María Álvarez, del Daily Duende. ¿Por qué pueden llegar turistas de todo el mundo y no puedo ver a mi madre, que está en Almería? Esto... ¡Manda huevo que por ser consejero de salud... tengo que ir yo en bici! Venga, responde. ¿Turistas sí y madres no? ¿En serio? Esto... En Andalucía mantendremos los cierres perimetrales mientras los datos no mejoren. ¡Fora! ¡Fora! Las vacunas que os traerá el gobierno, sean las que sean, salvarán el turismo y posiblemente el Amazonas. ¡Ole! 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 Sí, Rodrigo Miura, de La Gaceta. En Madrid, presidente, 7 de cada 10 personas rechazan la vacuna de AstraZeneca. ¿Qué piensa hacer? Me cago en la... ¡Uala! ¡Qué flor tan bonita! Venga, responde. ¿Hay dudas sobre las vacunas de AstraZeneca? Yo los problemas de AstraZeneca me los paso por la puerta de Alcalá. ¡Bum! Acabo de hablar con el presidente Putin para un pedido de vacunas rusas. Puc tornar al KGB. Puc ocupar Crimea i Tsetsenia tot sol. Puc matar un os amb una cullereta de plàstic. Però si aquella dona torna a trucar-me, sisplau, mateu-me. Molta gent ja portava un any sense xuscar abans de la pandèmia. Perdoneu, però no és per la Covid. Per fi ens hem posat d'acord en una cosa. Hem acordat negociar el Palau de la Generalitat. I clar, com que vosaltres no heu volgut venir a negociar la seu de Junts... I vosaltres no heu volgut venir a la seu d'Esquerra Republicana. Ei, que si voleu, nosaltres ens quedem a l'oposició i més contents que el rufián amb un autògraf del Pedro Sánchez, eh? Tranquils, va. Entrem i negociem. Apa, deixa'm a mi. Ja sabeu que els de Junts tenim la clau. Ostres!
ets, tu? Què hi fas, aquí? Jo visc aquí. I una merda! Aquí viurà Esquerra Republicana! Ah, no! Aquí fa gairebé un any que no hi ve ningú. L'edifici estava buit. Per tant, puc ocupar-lo. El que faltava. El poble ocupat per espanyols i la Generalitat per ocupes. A veure, que això no és cert. Que nosaltres portem molts mesos... com es diu allò que hem estat fent els últims mesos? Barallar-nos? Discutir-nos? Apunyalar-nos. No, coi! Governar! No és veritat. No heu governat. No feu servir la Generalitat per res. Per tant, l'ocupo. Oh! Home, ara que els de Junts som tan d'esquerres, potser els podrien deixar que ocupin la Generalitat. I una merda, perroflautes! Truquem els Mossos i el puto carrer! Vés-te aquí. Sí? Són ells els ocupats. Has fet un suc de taronja amb les taronges del pati dels tarongers? Detingui-la! Tenen manera de demostrar que han residit els últims dies a la Generalitat i que han governat? Alguna llei? Alguna proposta de llei? Doncs aleshores no hi podem fer res. Però què diu? Que no veu que ens els destrossarà? Mira, ja han començat a fer grafitis. Això és el Sala Tàpies. És el quadre que ja hi havia. Escolti, gent, sóc el president. Vicepresident en funcions de president. Ai, que sí, però seré el president. I tant, si serà president. A veure, prou. Ho sento, però per fer fora aquesta gent han de demostrar que la Generalitat els hi pertany. I com ho podem demostrar? Molt fàcil. Formant govern. Com ho veuen? Ai. Bé, doncs, tampoc s'ha estat malament aquí. I tant. Si és que governar, es pot governar des de qualsevol lloc. Què vols dir? Des de Waterloo, no? Doncs no! No! Clar, molt millor des de Lledoners, no? No, perdona, no, jo no em referia. No, que te n'atreparies, que no volies que entrem. No, si saps ironies. Rebre missatges de feina a les 11 de la nit no és teletreballar. És tenir un jefe gilipolles. Perdoneu, però no és per la cosa. Aquesta nit parlarem d'un col·lectiu que se sent ignorat pels mitjans i que ha decidit reivindicar-se i demanar que se'ls tracti amb respecte i dignitat. Avui, el Sense Ficció, el dia de l'orgull nazi. Manifestants, radicals, conservadors o aquells nanos que porten una bandera vermella amb una creu rara al mig. Molts són els eufemismes que alguns mitjans estatals utilitzen per no anomenar els manifestants pel seu nom. Juan. No, no, que diguis el nom del col·lectiu. Ah, perdón. Nazis. Somos nazis. Y no pasa nada por decirlo. Aunque parece que a algunos medios aún les da miedo esa palabra. Y aquí vemos cómo un grupo de manifestantes anticomunistas le grita a Pablo Iglesias y le señala dónde está el cielo para que pueda asaltarlo. Que no, que no, que no. Que manifestantes anticomunistas no. Llámanos por nuestro nombre. Gente de estética ultra. No, míranos. ¿Qué somos? Nostálgicos. No, no, no venimos a escuchar a Rafael. Venimos a apedrear a los antifascistas. Por lo tanto, somos... Anti-antifascistas. Te lo diré claro. Nos gusta Hitler y su ideología. Amantes de la cultura alemana de los años 30. ¡Nazis! ¡Somos nazis! ¡Joder! ¡Nazis! ¡Nazis! Hemos sufrido mucho. Y ya es hora de que se nos llame por nuestro nombre. Es por eso que hemos creado el Día del Orgullo Nazi. Es tracta d'un dia per reclamar els mitjans que se'ls anomeni pel seu nom real i ho fan amb una desfilada pels carrers. Somos humanos, no como los gitanos. A ver, no hacen daño a nadie, ¿eh? Oh, bueno, bueno, menos a ese mantero que acaban de apalear. Pero, ¿por qué les ha estado provocando todo el rato? Siendo negro. ¿El qué? Finalment, i després de molt d'esforç, sembla que en Juan ha aconseguit el que volia. Que els mitjans per fi parlin obertament de nazis. Hoy hemos dado un paso adelante en nuestra lucha y hemos conseguido que por fin algunos medios acepten el colectivo y hablen de nosotros sin tapujos. Pues como podéis ver, nos hemos encontrado en medio de la calle con un grupo de nazis mostrando sus símbolos sin pudor alguno. ¿Desde cuándo es usted nazi separatista? Aún queda mucho camino por recorrer, pero algo es algo.
I la setmana vinent parlarem del terrible procés de producció del foie i fins on arriba l'explotació animal a les granges productores. Ho farem amb el premiat documental de la BBC, Les oques van descalces i jo no porto calces. Benvinguts al Club Superconsell, el club per aquells que volen ser ciutadans de la República Catalana. Ser un penut no és per tu, de traïdors n'hi ha molts, ja hi ha prou desgavell, Superclub de Consell. Per ser-ne membre només necessites el supercarnet i gaudiràs d'un munt de puig i avantatges, com per exemple un 5% de descompte a la merceria de la Paquita de Sants. Uau! O... No, ja està. Per ara és això. Hola. Vull fer un puig i tràmit amb el carnet del Superconsell. Què és aquesta merda? Toni Cominàtic. Toni Cominàtic. Hola, superrepublicans. Sóc en Toni Cominàtic i respondré qualsevol dubte que tingueu respecte a aquesta nova identitat digital. Hola, Toni Cominàtic! Si aquest DNI no serveix per fer cap tràmit, per què val entre 6 i 12 euros? Gràcies! Deixa... No prefereixes veure imatges de dos lluitadors de sumo? No! Diu que sí! Ei! Puig i felicitats! Perquè vosaltres sou els protagonistes. Veiem la llista de gent que fa anys que esperen la implantació de la República. Anys i anys, tu molts anys. Amb aquest carnet, res ens aturarà. Junts serem més poderosos que mai. Oh, un puig i fox. Puig dilluns. El Parlament Europeu em retira la immunitat. I si reactiva el meu ordre? Oh, què és això? Diguem-ne. Oh, no! És el megallordo! Pactarem pel govern espanyol! Diguem-ne! S'ha de ser idiota per creure en aquestes quimeres. Compi, ¿ya eres socio de la supermesa? Tenemos muchas ganas de Pedri dialogar. Solo tienes que llamar al... Sí, dialogam. ¿Cómo tienes la camiseta, el guante y todo lo demás? Si aún no he dado el número. I ja he pagat la quota per 4 anys. Supermesa, fiu! I després, la ministra d'Àries i el desgavell de les vacunes a... Polònia. ¿Qué edad tiene usted? 64. Entonces el criterio es claro, le toca esta vacuna. La setmana que ve em faig 65. Pues no, esta no le toca. Aquesta setmana, Ada Colau ha sigut notícia perquè ha decidit abandonar Twitter. Però per què era notícia ara fa 5 anys? Marrons si es queixen de tu, amb qui vaig, sóc el poder o antisistema. Si sóc el poder, he de llançar la samarreta. És una vara o és un garrot? És un garrot. Si és un garrot, té un disseny molt ostentós. Un disseny molt ostentós. Les manis ja no em fan cap mena d'il·lusió. Només pateixo quan es crema un contenidor. Colo al metro, però tinc iPhone 6. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. No pateixi, que li posarem la vacuna en un 3 i no res, eh? Això és absolutament rutinari.
Ja, i també és rutinari que hi hagi un metge amb un desfibrilador. És per precaució. Sí. Ja, i la ministra de Salut resant un pare nostre. Por más precaución. Pero relájese, porque todas las vacunas son seguras por igual y se administran según criterios científicos. Por ejemplo, hay algunas vacunas que no se pueden poner si son más de las 12 de la noche o si usted se moja con agua. Pero si eso son los gremlins. No, muchacho, nunca se sabe. ¿Qué edad tiene usted? 64. Entonces el criterio es claro, le toca esta vacuna. La semana que ven fa 65. Pues no, esta no le toca. Le toca esta otra, porque usted está jubilada. No, soc autònoma. Ah, pues esta tampoco. Ay, muchacho. Pero no entenc què té a veure la meva professió amb la vacuna. Por supuesto que tiene que, no tiene que ver, porque todos los criterios son médicos. Dígame un número. El 2. ¡AstraZeneca para vos! ¡Enhorabuena! Mire, mientras le pone la vacuna, yo voy a tomar los datos de usted. Dirección... Visc al carrer de la Magnòlia. ¡No! ¡No! ¡Magnòlia no! ¡Magnòlia no! ¡Porque rima con embolia! Vamos a hacer una cosa, mire. Yo voy a poner toda esta vacuna en esta bolsita de aquí. Y entonces usted mete la mano y elige una al azar, ¿le parece? ¡Venga! ¡A por la Pfizer! ¡Ay! ¡Venga todas! ¡A por la Pfizer! És la ministra Carolina, canvia els criteris de la vacunació. No sap quina vacuna et toca, diu que ja en sent si ets mormó. Tot això és Can Pixa, ministra Carolina, aclaris, per favor. Carolina, ha explicat bé que entre tu i la Vergés ens teniu ben contents. Carolina, és un merder, quantes dosis li poso al pacient. Això no és medicina, ministra Carolina, faci el favor. Carolina, ha explicat bé que entre tu i la Vergés ens teniu ben contents. Carolina, és un merder. Crec que marxo total, estic bé. Bueno, mejor así, muchachos, me caso. Por su historia no le podíamos vacunar con la AstraZeneca. Ah, sí? Té antecedents de trombosi? No, le toca la de Moderna, porque su abuelo era de Paterna. Som a les portes de Sant Jordi i les llibreries ja tenen a la venda les millors obres de ficció d'enguany, els certificats d'autoresponsabilitat. Les restriccions de mobilitat han deixat grans històries inventades, plenes de fantasia i d'imaginació. I els llibreters ja pronostiquen quins seran els supervendes d'aquest Sant Jordi. Cuidados de Salamina, una emocionant declaració responsable on l'autora inventa que el seu avi va quedar coix a la Guerra Civil i ara ha d'anar-li a preparar el sintrom. O... M'examino jo i la muntanya balla, una declaració d'autoresponsabilitat on una noia narra que necessita anar fins a la Cerdanya perquè hi té un examen de l'Acadèmia d'Anglès. Alguns autors esperen llargues cues a les paradetes on dedicaran exemplars. Doncs estaré signant certificats de desplaçament de 10 a 12 a l'EFNAC i de 12 a 2 a la Casa del Llibre. L'amor va ser la meva inspiració. Durant el confinament comarcal, jo volia sortir de l'Alt Penedès per anar a fer un quiqui amb el meu nòvio, el Garraf. I em vaig inventar un relat creïble, no?, per si m'aturaven els Mossos. I aquesta obra n'és el resultat. Com el sol esmorteït, que ja vol fondre els seus últims rajos amb l'horitzó, creu la serralada per gaudir del seu cos i tirar-me'l. En llengua castellana es preveu que els llibres més venuts siguin... 4 anys de soledat, la història del que li espera Salvador Illa durant els pròxims 4 anys de legislatura. La revisió de Crim i càstig, escrita per Joan Carles I i titulada Crimen y vacaciones en Abu Dhabi. I la primera novel·la de Santiago Abascal, 10 negritos deportados. L'Illa, al centre de Polònia. Cortat! Y hacedme caso a mí. Pablo. Ei, carapoll.
José Luis, sí, sí. Tenemos un problema con Isabel. Está desatada. Ya probamos lo de la camisa de fuerza, pero el juez dice que no lo autoriza mientras no nos muerda nadie. Desatada políticamente, que va a su bola. Bueno. Habla como si fuera la líder de la oposición. Y ese es mi trabajo. Está pisando competencias que no son suyas. A lo mejor está practicando por si algún día llega a la Moncloa. Hay que dejarle claro que yo soy el líder del partido, no ella. Mira, ahí viene. Isabel. Isabel. ¿Aún estás corriendo por lo del anuncio electoral? No, estoy huyendo de unos ciudadanos de Coslada a los que han infectado unos franceses borrachos. Pero bueno, creo que por fin los he despistado. Bien. Mira, ahora que estás ahí, hay una cosita que queríamos comentarte. Díselo tú, Almeida. ¿Yo? Yo... sí, sí, claro, pues... A ver, resulta que ocurre una cosa que no nos gusta. ¿Verdad, Pablo? Ajá. Sí, pues, no nos gusta que algunos... Que algunos digan que estás ejerciendo como jefa de la oposición. ¿No era eso lo que querías comentarle tú? Sí, sí, era eso. Eso y lo que tú también has dicho, que para que no se hagan estas acusaciones deberíamos tomar algunas medidas. ¿Qué medidas? Pablo, ¿qué medidas? Medidas para que no se ha dicho que tú tienes más protagonismo que el líder del partido. ¿Verdad que era eso, Almeida? Sí, era eso, exacto. Sí. O sea, que lo de que tú vayas a tu bola, Isabel, pues no mola, ¿no? Pues no, ¿por qué no mola, Pablo? Porque todo el mundo tiene que saber quién manda en el partido. ¿No? Exacto. Y todos sabemos quién es. ¿Pablo? Claro, todos lo tenemos muy claro, ¿verdad, Isabel? Tranquilos, mensaje recibido. Yo tengo clarísimo cuál es el sitio de cada uno en el partido. Bueno, pues no ha ido tan mal. Bueno, depende de cómo lo mires, Pablo, porque yo diría que ese es tu camerino. ¡Isabel! ¡Abre la puerta! ¡Isabel!